literatura de proximitat, amb Raquel Casas i Lídia Gázquez. Quan l'altre dia et vas tallar amb el caire d'un full de la novel·la que llegies, paper esmolat, al tall d'un ganivet, en canvi els personatges ben esmussos, t'hi vaig posar un apòsit, estrenyent la polpa ferida del dit. Rodó, el cotó blanc va anar-se envermellint. Era un captar d'estiu. Una claror sangosa sobreeixia de la lluna. No trobes que a vegades descobrim un vincle insospitat entre les coses, un lligam íntim entre fets estranys, i allò que era tan lluny, de cop, s'acosta? Benvinguts i benvingudes a un nou episodi de Geminades. Avui ens trobem en un lloc potent i preciós. Som a Gelida, a Torelló Viticultors, per xerrar amb el Jordi Llavina sobre el seu darrer llibre, Un llum que crema. Aquí el tenim. Del qual hem escoltat un fragment del poema Un plat escantellat. Publicat per l'editorial Proa enguany, Un llum que crema és el llibre guanyador del darrer Premi de Poesia Carles Riba. Benvingut a Geminades, Jordi. Moltes gràcies. Molt content de ser aquí amb vosaltres. Sí, va, fem un brindis. Salut. Amb aquest magnífic cor pinat de Torelló. Això mateix. Boníssim. Salut. Doncs el Jordi Llavina va néixer aquí, a Gelida. És llicenciat en Filologia Catalana i ha desenvolupat la seva tasca professional, a més de la docència, en l'àmbit editorial i periodístic. La seva obra poètica ha estat reconeguda amb diversos premis. La Corda del Gronxador va rebre el Premi Ciutat de Palma l'any 2006, Dietari d'un setembrista, el 2007, l'Alfons el Magnànim, i el Premi de la Crítica de Serrador, País de Vent, el 2011, el Vila de Martorell, Vetlla, el 2012, el Vicent Andrés d'Estellers i el de la Crítica, Ermita, el 2017, el Lletrador, i el Magraner, el 2020, el Premi Maria Manent. I ara el Carles Riba, Jordi. Déu-n'hi-do. Sí, els premis jo crec que sempre ajuden, no? I sempre és un reconeixement. Vosaltres mateixes ho sabeu perfectament perquè sou poetes. Aquest és un ofici de solitud. Vicent Andrés Estellers en deia un ofici de tenebres, no? Perquè aprofundim la fosca. Per tant, el fet que això... Els premis també és una constatació que hi ha algú més, no?, a l'altra banda. És a dir, jo dubto d'aquells que diuen no, jo només escric per mi mateix, és una mena de gairebé de teràpia, no?, per mi mateix, em va bé per aclarir-me les idees. Jo crec que no, naturalment. O sigui, la persona que fa l'esforç d'escriure i d'enfrontar-se a la solitud del paper en blanc, als dimonis, al repte de la creació, de la forma, jo crec que ho fa per arribar a algú altre, no? I per tant, en aquest sentit, els premis em fa l'efecte que serveixen també per constatar que hi ha algú altre i algú altre que valora allò que fas. Evidentment. El primer que et volíem preguntar és precisament sobre el Riba. Tu creus que com a premi hi ha diferències amb altres que has rebut, com tots aquests que hem dit? Sí. O, per exemple, creus que ha tingut una millor acollida o més repercussió que d'altres? Sí. I per què creus que passa això? Probablement perquè el Riba és un premi de molt de prestigi. N'he tingut alguns altres, que són els premis de la crítica, per exemple, que són premis als quals tu no concorres i per tant no t'hi presentes. Són premis de prestigi, però aquest probablement per la nit de Santa Llúcia, que és un altaveu molt potent i un focus allò enlluernador, perquè tothom hi està una mica més pendent. A veure, desenganyem-nos, estem parlant de poesia, tampoc no estem parlant de grans nombres, per descomptat, però sí que en aquest he vist una mica de diferència respecte dels altres premis que havia guanyat. Sí. En té més transcendència, una mica més, i per tant hi ha més coneixement perquè t'han vist en algun lloc, a la televisió, que abans no hi apareixies mai, o per alguna d'aquestes raons, sí. Hi ha un aspecte diferencial per sobre dels altres premis. Ens hem de presentar al Riba. Ho heu de fer, sens dubte. Sí, el que passa que la trajectòria que té el Jordi encara ens falta, almenys a mi, tu vas per bon camí, però el Magnànim... És una qüestió d'edat, Quan arribeu a la meva edat ja us hi trobareu. Jordi, et pillarem. Et pillarem, sí. També hauríem comentat el títol del poemari, no? Un llum que crema. Hi ha versos fins i tot un poema que repeteix amb més o menys variacions la frase del títol. Quin significat té per tu? Com vas decidir-lo? Mira, bona pregunta, perquè jo recordo perfectament el dia, estava parlant amb dos amics, Marc Galofré i en Josep Maria Esquirol, el filòsof, i érem a Sant Joan de Mediona.
i aquell dia no érem a casa dels Esquirols, sinó que érem en un bar del poble, i va passar la dona d'en Josep Maria, que té una escola que es diu Apiqueia, va passar, de pressa i corrent, la vam veure passar per la finestra del bar, no? I en tornar, perquè anava cap a l'escola, en tornar ens va dir, no, és que m'ha trucat una veïna, era un divendres, al vespre, i la veïna m'ha dit, escolta, Marc, que teniu un llum encès, un llum que crema a l'escola, no? I jo en sec vaig recordar que la meva mare sempre, quan érem petits i ens deixàvem llums oberts, sempre deia que per qui crema aquest llum? Per les animetes, no? Volem dir pels morts, i aquesta és una designació que a mi m'agrada molt, el llum que crema, és a dir, el llum encès, perquè antigament els llums no eren d'electricitat, sinó que eren de petroli o eren d'oli, i per tant calia encendre'ls. Però calia encendre'ls no figuradament, com quan ara diem aquest llum crema, sinó d'una manera literal, no? I a mi aquesta imatge, que per mi era molt diguem-ne, molt normal o molt natural, perquè a casa sempre l'havia sentida, a mi aquesta imatge de seguida vaig veure que era un títol per un llibre, no? I per un llibre que el que vol dir, en el fons, la poesia és aquest llum que crema, la poesia és aquest lloc on saps que hi estàs bé, que hi ha un confort, que hi ha un recer, i que no vol dir que estigui preservat del dolor o de la tristesa o de la melancolia, però aquest llum que crema originàriament per mi és el lloc de la poesia. Molt bé, molt maco a més. Sí, superpoètic, no? Un dels temes principals del llibre és el pas del temps, els records, la memòria. Utilitzes la imatge del riu, entre d'altres símbols, per a representar aquesta fugacitat. Et preocupa molt, poc o gens el pas del temps? Probablement molt. És a dir, crec que el tema, si haguéssim de dir quin és el tema de tots els llibres que has publicat, segurament és el pas del temps. És a dir, l'única cosa transversal des del primer llibre de poemes que vaig publicar, La corda del gronxador, fins ara, el que és més palmari, el que s'hi veu més, és el pas del temps, que vol dir que subsidiàriament estic parlant de la memòria, perquè al capdavall, quan parles del pas del temps, parles del neguit, de veure que això es va acabant, que cada vegada hi ha menys tros davant teu, que cada vegada n'hi ha més darrere, a l'esquena, i per tant que tot això és fugaç i que has de mirar d'aprofitar, i cada vegada segurament aprofites més, però és així, no? Per tant, el pas del temps sí, em preocupa. Em preocupa no, però tampoc no obsessivament, és a dir, sí que hi és molt present, però no és pas que estigui allò desesperat, no. El que passa és que la poesia és una presa de consciència de moltes coses, però principalment de la nostra fugacitat i de l'altra, de l'eina de la llengua per expressar coses que a tu et sembla que són gairebé un antídot per aquesta fugacitat, no? Per tant, sí, el pas del temps i la memòria són els dos temes basals, fonamentals de la meva poesia. És un dels grans temes de la poesia, no? Juntament amb l'amor, la mort i el pas del temps. És que s'acaben, tampoc no n'hi ha tants de temes, o sigui, la gràcia és la manera com els tractes, els pretextos que fa servir, però al capdavall els temes de què parla la gran literatura, la gran novel·la, el gran assaig i la poesia són aquests. Sí, els tòpics que després també en parlarem. A més, hi ha el temps, hi ha l'amor, però també hi ha la natura, i són presents els 4 elements clàssics, l'aigua, l'aire, la terra, el foc, que estan també molt, molt presents en el llibre, sobretot l'aigua, en diferents formes, neu, riu, vi. És curiós perquè en el discurs quan et van donar el Carles Riba vas dir que eres un home de terra, però fixa't que aquí hi hem llegit molta aigua. Llavors, quin significat tenen, a part de la unió amb la terra, amb la natura, tot això en aquest llibre, tots aquests elements i l'aigua en concret? Sí, jo no era conscient que els elements... És a dir, com que parlo molt de la natura, és normal que hi apareguin els 4 elements, no? En conxorxa. No era conscient que hi sortien tant. Ara, quan m'hi feu fixar, me n'adono que sí, és veritat, i l'aigua i aquell riu de la Fageda de Carlac, a la Vall d'Aran i tot això, no? Però són elements de la natura que tenen una capacitat de crida simbòlica en l'ésser que sóc jo i en el jo que apareix en aquells poemes, no? Però sí, és veritat, des de la filosofia presocràtica els 4 elements
ells consideraven que eren els que originaven el món, però diguem, de la tensió entre aquests 4 elements neix la vida, no? I neix la consciència humana. I per tant, jo soc peixos, no sé si això em fa que sigui d'aigua, insisteixo, jo soc de terra endins, a mi el mar m'agrada, però no experimento davant el mar el que puc experimentar davant fins i tot d'un camp llaurat, imagineu-vos, perquè és una cosa bastant anodina i sense gaire interès, però soc de terra endins. Per cert, Lídia, m'agrada molt que parlessis de l'aigua i que esmentessis el riu, no sé, i el vi. Efectivament, el 75% del vi és aigua. El vi, que se m'atura jo, recordem. Però que diferent l'aigua mineral d'un vi, no? Sí, visca els elements, visca els 4 elements i visca tot el que originen els 4 elements i tot el que desencadenen els 4 elements. Exacte. Doncs també hi ha alguns tòpics literaris clàssics en aquest llibre i es reconeixen amb facilitat, per exemple, l'Ubisunt, el Tempus Fugit, l'Opus Amenus. Fins i tot hem trobat una referència al sonet 23 de Garcilaso de la Vega, el poema Paper de diari. Ets un home clàssic, Jordi? I et diré quin és exactament el vers que diu aquí exactament quan dius per no cometre en la mudança esguerros. Ens recorda aquell vers que diu por no hacer mudanza en su costumbre. Si sóc un home clàssic, sóc un home del meu temps, el que passa que crec que és imprescindible quan escrius tenir present el que hi ha hagut abans teu, no? És a dir, per tant, la teva tradició. Primer de tot, la pròpia tradició, en el meu cas la catalana, però també per proximitat l'espanyola i la hispànica, diguem, i després altres tradicions. La francesa, en el meu cas, és bastant present, l'anglesa o l'angloamericana també, i altres tradicions, l'alemanya una mica més estranya, però esclar, hi ha molts poetes alemanys que jo venero i que jo llegeixo molt habitualment, no? Sí, sóc un home clàssic, no sé, dit així, sóc un home que té molt present, intenta tenir molt present sempre la tradició, no? I en tot el que escrius hi ha gairebé com un filtre, com hi ha present, encara que tu no en siguis conscient del tot allò que has llegit. I deia Eugeni d'Ors que tot el que no és tradició és plagi, em sembla que ho deia d'aquesta manera, sí. Però tot el que hem llegit forma part de la nostra essència com a poetes, no? I per tant jo crec que anem actualitzant constantment i que hem de tenir presents des d'Homer o Dante, que són els grans pilars, Cervantes, Shakespeare, tot allò que forma part del cànon occidental, que deia Harold Bloom, i tots els recents, vull dir, els contemporanis del segle XX, tot això forma part de nosaltres. I Garcilaso. Garcilaso no n'era conscient amb això, però sí, home, esclar, Garcilaso és un poeta molt important, no? Sí, del Renaixement. Molt important, sí. Potser que inicia en llengua castellana. Sí, i després, doncs, els místics, no? Els de la poesia. Sant Juan de la Cruz, Santa Teresa de Jesús. Santa Teresa de Jesús, també. Sí. In love with Sant Juan. Doncs anem dels clàssics també a allò que passa al nostre voltant, allò contemporani, que també és molt present en Un llum que crema. Hem observat que doncs, fas referència sobretot a l'inici del llibre a la guerra d'Ucraïna, a Endurance, a la part d'Endurance del poema, i que forma part doncs, dels primers poemes, no? Per tant, el poemari té un caire intimista, però també s'hi veu una preocupació social. Llavors, o són dos conceptes indestriables en la poesia de Jordi Llavina? O sigui, allò intimista i social també va unit? Sí, és una mica indestriable, és a dir, és la guerra d'Ucraïna, però és la idea de la guerra, no? La idea aquesta intolerable de la guerra per resoldre conflictes humans. I ja ho sé que és així, ja ho sé que de vegades cal fer la guerra perquè els que només creuen en la guerra deixin de creure en la guerra. Però no deixa de ser trist d'entendre que la tasca de destrucció és constant i que no ens ho traurem mai de sobre i que per molt que en principi siguem un animal racional, homes i dones, al capdavall sempre acabem perpetrant la mort, no? I sempre acabem resolent les coses a cops de bastons. Per dir-ho d'una manera educada, seria cop de dinamita o cop de fer sang, no? De fer sang del rival, de fer sang de l'enemic. Però crec que sí que la qüestió individual i la qüestió col·lectiva de vegades són molt difícils de destriar.
És a dir, i cada vegada més en un món globalitzat, és a dir, en un món en què el que passa a Sebastopol o el que passa a Sydney o el que passa a Kènia ens influeix, això és inevitable. És a dir, ara el blat d'Ucraïna farà que hi hagi una crisi molt més generalitzada a partir d'ara, d'aquesta tardor, arreu, no? Arreu de la nostra part del mapa europeu. Això influeix, és a dir, i això cada vegada serà més present, i el canvi climàtic cada vegada farà que els nostres hàbits habituals, o allò que 50 anys enrere era el cicle habitual de la vida, 4 estacions, canviï, modifiqui, i per tant que nosaltres això ens veiem afectats per tots aquests canvis, no? Sí, segurament un home de començament del segle XX, o no, del començament, de mitjan segle XX, no estava enfrontat als canvis aquests que venen de molt amunt, a què estem enfrontats nosaltres, i per tant hem d'acostumar-nos a això, encara que ens agradi molt poc, o encara que realment ens resulti insofrible, no? Bé, doncs tot poemari i en general la teva poesia es caracteritza per un desplegament de bellíssimes descripcions i metàfores i un lèxic riquíssim. El català que empres és genuí. Com a poeta, professor i filòleg, quina creus que és la situació del català actual i quina creus que ha de ser la funció de la literatura per tenir-ne cura, si és que creus que la literatura hi ha de tenir cap influència? Tenim 20 minuts? Tenim mitja hora més? Tenim mitja hora més. Per sobre. Jo no soc... Jo, Raquel, no soc pessimista. Hi ha molta gent molt pessimista respecte al català. No soc pessimista, però veig el que passa, perquè a més soc membre d'un claustre en un institut en què hi ha una gran població que ve flotant, diguem-ne, i que per tant és un institut amb moltes llengües, no? El que sí que veig és que hi ha un ús social, que a mi m'agradaria que fos superior, però que és el que és. Hi ha un ús social que a mi m'agradaria que fos més polit, però és el que és. I després veig un ús o veig unes produccions literàries que tenen una qualitat que diries, ostres, aquí tenim un país o una cultura o una nació, digue'm com vulguis, molt potent, perquè a tenor de tot això que llegeixo, o si allò, faves comptades, no? Si ens fixem només, si atenem només aquests llibres que es publiquen cada any, n'hi ha de molta qualitat. Per tant, no sempre va aparellat o no sempre van, diguem-ne, germanada la llengua parlada, l'ús que se'n fa de la llengua amb les produccions literàries, no? Jo ja no sé quina és la fórmula, naturalment, pel que fa a l'ús del català, només hi ha una qüestió que és una qüestió política, i per tant que els polítics realment hi creguin i que posin mesures restrictives. Però sembla que els aires polítics actuals no van precisament en aquest sentit o no apunten per aquí. L'únic que puc dir és que nosaltres tres, que som poetes o que ens dediquem a escriure, és, ostres, intenta fer-ho com més i millor puguis fer-ho, doncs endavant, no? L'únic que podem fer és això, l'únic que podem llegar o donar en herència a la posteritat són uns llibres que mirarem que siguin bons, que mirarem que siguin escrits en una llengua, bé, en el meu cas és la meva llengua, és la meva llengua genuïna, la llengua que he rebut del Penedès i del Baix Camp i de totes les lectures que han anat conformant aquesta mena d'idialecte Jordi Llavina, no? Però intentar fer el més dignament possible allò que estem fent. Molt bé, així ho farem. Així ho farem. I per això és tan important llegir, eh? Sí, i parlar-lo a tot arreu. Parlar-lo, llegir-lo, i de tots els països catalans, eh? Justament. Doncs una altra pregunta que va per un altre camí. També ets docent com nosaltres. Què et diuen els teus alumnes de tenir un professor escriptor tan reconegut? I creus que els ajudes a tenir inquietuds literàries? Els esperones a escriure? Els meus alumnes, francament, molt pocs saben que jo escric. De tant en tant hi ha alguna cosa, surts en algun diari comarcal i algú ho veu, però això té poc pes, diguem-ne, no, hi ha molt poc pes. Sí que em vaig trobar que l'any passat vaig tenir alumnes de primer d'ESO i que eren alumnes que l'any anterior havien fet sisè
I l'any anterior havien fet la Cantània, que en diuen, a l'Auditori de Barcelona, i curiosament l'autor de la lletra de les cançons era jo. I per tant, amb això sí que vam veure una cosa, ostres, aquest paio que tenim aquí, aquest paio és el que va escriure aquelles lletres d'aquelles cançons que nosaltres vam cantar, no? Per tant, en aquest cas sí que em vaig trobar una mica... Em vaig sentir útil, perquè hi va haver milers de nens arreu de Catalunya que cantaven una cosa que abans havia compost jo, que abans havia escrit jo, no. No, el que sí que es trasllueix, el que sí que es manifesta, la qüestió literària és en el meu gust, com vosaltres dues quan feu classes, en el meu gust per demostrar que de vegades amb un poema molt senzill pots concentrar molt de significat, i per tant estàs parlant d'algun tema en concret, algun tema que afecta, que concerneix aquells nanos de 12 a 18 anys, i, ostres, se n'adonen que amb un poema pots, una cosa que altrament potser estaries molta estona i parlant, i ara veurem un audiovisual o un documental, de vegades amb un poema, amb aquelles paraules escollides, pots burxar-los molt i pots treure'ls molt més que amb altres recursos, no? I per tant jo sempre tinc molt present la literatura, i especialment la poesia, en les meves classes, molt. Sí, nosaltres també. Sí. Com no pot ser d'una altra manera. Adoctrinem. Sí. Adoctrinem, però d'una manera vil. Jo per sobre de les meves possibilitats. Exacte. I que ho continuïs fent per molts anys, Raquel. Bé, com a docent, un dia també va ser alumne. Quins són els teus i les teves mestres en qüestions de literatura? Per exemple, fa poc, quan vam anar a veure la presentació del poemari del Tom Ferret, vas parlar moltíssim de Vinyoli, vas recitar Foix. Quins són i han estat els teus i les teves mestres? Molts, com no pot ser d'una altra manera, molts, i quan dic molts no és una resposta retòrica, és a dir, no acabaríem mai, perquè fa 40 anys que llegeixo, i per tant amb 40 anys, i a més doncs, jo faig molta crítica i cada setmana publico crítica, és evident que hi ha un elenc que no acabaríem mai, que tindríem dificultats a contenir-la o contenir-lo, aquest elenc, en pocs minuts, no? Però, per exemple, hi ha una figura que no és una figura reconeguda perquè no és un escriptor o no és una poeta, que és una professora que jo vaig tenir a segon de BUP, per tant estem parlant de l'any 84-85 a Sant Sadurní, que es deia Anna Samaniego, que era la meva professora de literatura castellana. En aquell moment jo començava a fer ràdio, feia ràdio al meu poble, Ràdio Gelida, i me'n recordo que l'Anna, que devia tenir 7 o 8 anys més que nosaltres, per tant era jove, m'acompanyava a fer molt sovint m'acompanyava a fer aquells programes de ràdio sobre literatura molt sovint, però van ser les seves classes, unes classes en les quals no ens feia estudiar autors, no ens feia estudiar períodes, fins i tot no comentaven poemes, sinó que ens feia escriure. Ella seguia una mena de programa de l'ICE, que el primer trimestre era el alfar de la novela, el segon el taller de la poesia i l'últim no sé què, el teatro, i per tant nosaltres ens feia escriure, ens feia fer exercicis. Fareu un poema tocant una mandarina, una llima, recordo moltes coses d'aquell moment, no? I va ser el primer esperó amb mi, que ja hi havia un germen per voler escriure, per voler llegir, també per sobre de les meves possibilitats, va ser el primer d'allò. I després els autors, esclar, hi ha Vinyoli, hi ha Machado, hi ha Juan Ramón Jiménez, hi ha Cavafis, hi ha Quasimodo, hi ha Montale, hi ha... no acabaríem mai, a Cernuda, hi ha una sèrie de poetes que... Però ens encanta que hagis citat a la teva professora de castellà. Com a professora va ser l'empanteta o va ser una persona que era conscient de les possibilitats de la literatura, no? I per tant que encomanava aquella afició als seus alumnes, o com a mínim a mi. Sens dubte. Fantàstic, no? Sí, nosaltres també ho intentem i tu també, és la nostra tasca, encomanar el gust per la literatura. Sí, jo penso que al capdavall tots aquests alumnes que tenim d'aquí 20 anys, 30, quan potser nosaltres ja no hi siguem en aquest món, recordaran alguna cosa. Jo, per exemple, la classe que més m'agrada fer cada any és la classe de Nadal, que és una classe, jo cada dia començo llegint als meus alumnes 10 minuts, amb les persianes abaixades, jo amb el mòbil, amb la llanterna, i els llegeixo perquè entenc que és important que sentin una veu lliure de qualsevol nosa, no? Però la classe de Nadal els llegeixo un conte del Paul Auster, ho amaneixo amb cançons, un poema meu que va de Nadal, després hi ha diversos elements, amb música i gairebé en penombra,
que són importants, no? Jo penso, potser l'únic que recordaran és aquest tio que estava mig sonat. Poc abans de Nadal ens feia una classe especial amb una espelma i recordaran coses que probablement no formen part de la gramàtica, no formen part del temari de la literatura, però que segurament recordaran. Recordant el moment. Molt bé, Jordi, perquè bé, queden 2 preguntes i tenim 5 minutets a tot estirar. Tens un altre llibre entre mans que es diu Proses de l'entreclaror. Sortirà al setembre, estan escrites en els darrers 4 anys i bé, les has estat revisant durant l'estiu i resulta que seria alguna cosa semblant al que es diu ara la literatura del jo. Explica'ns una miqueta què va aquest llibre, aquí podrem trobar. És un llibre molt diferent, és a dir, és un llibre molt diferent d'un llum que crema, però a la vegada és un llibre escrit més o menys en el mateix període. Per tant, aquí hi ha prosa, una prosa molt poètica, una prosa de molta reflexió, hi ha molta reflexió també sobre lectures molt enfocades a la poesia i a la filosofia, i per tant és un llibre diferent però que a la vegada manté moltes afinitats amb el de poesia, no? Jo hi crec molt perquè jo he publicat alguna novel·la fallida, he publicat alguns llibres de contes no del tot reeixits i crec que aquest és el primer llibre meu de prosa que té una certa entitat. Jo hi crec molt, o sigui, és un llibre molt, molt meditat, un llibre en el qual hi ha coses, crec que molt conscients, no? I escrites d'una manera molt, intento, rigorosa. Però hi ha molta semblança també amb un llum que crema. Sí. Amb l'editorial Gavarres, per cert, que no ho he Sí, vist. que és una editorial de Cassà de la Selva, de Girona, i que hi crec molt. Han recuperat tota l'obra d'en Miquel Peirolí i, per tant, per mi és un gran què publicar amb ells. Molt bé. Doncs per acabar et demanarem que ens llegis un poema, el que tu vulguis, que t'agradi, que sigui especial. Molt bé, és un poema, un dia que passejava vaig pensar, ostres, aquesta olor, i era l'olor de lligabosc, no? I és aquest poema que es diu El cos i l'ànima, que diu així: al lligabosc frondós, revifat per les pluges de l'estiu, 2 animals de mena diferent ara hi concorren, perquè és hora de rapinya. Primer, com qui fa un mos, de xuclar així el suc de la flor se'n diu libà, una abella espadatxí inclement que just abans ha desdanyat pàmpols de vinya. El seu destí és bronzir tota hora absorta, mentre va saquejant el calç amb mel. La flor, un got buit de nèctar, no és pas morta, de la natura covejat objecte, i ara li escau el nom de xuclamel, premonitori del que fa l'insecte. L'altre animal sóc jo, que en passar-hi a la vora n'ha aspirat fondament l'aroma com qui s'endú una flor. Moltes gràcies, Jordi. A vosaltres. Gràcies, Jordi. A vosaltres. Doncs Per la tasca que feu. gràcies a Torelló, a Viticultors per cedir-nos aquest espai meravellós, gràcies al Jordi, gràcies a l'Adrián Gázquez, el nostre realitzador, i gràcies a tots els que ens escolteu mes rere mes. I ens mireu. Hem de fer un últim acabem brindis. Un últim brindis amb aquest corpinet fantàstic. mirant-nos Els ulls. Que ens dugui bona sort. Gràcies a en Xavi també que ens ha ofert aquesta ampolla gràcies, meravellosa. Xavi. Gràcies, Xavi. A la teva salut. Salut. Fins al proper episodi. Molt bé. Gràcies. Gràcies.